Tot i així, avui veureu animals, veureu molts, però estan molt quiets. Llavors, els que veureu més actius són els que estan en condicions artificials, que amb un cobert, hi ha una finestra, doncs a darrere la finestra mireu que estan animals actius i estan bé. Tenim de tot. Tot el que tenim aquí és o que la gent ho ha portat, perquè no ho podia seguir tenint, o animals il·legals que la policia els decomissa i els porta cap aquí, o cria en captivitat. Tenim rèptils de l'estil cerç, tortugues, llangardaixos, cocodrils, una mica de tot. In the colony, paying my dues, accepting with the best of the profession. The young man's life was one long grind, digging holes, standing guard till it crossed my mind. I was wrong all along. All that I needed was to have needed. What a wonderful phrase. Hakuna Matata ain't no passing craze. Means no worries for the rest of your days. It's a problem-free philosophy. Hakuna Matata. When I was a shallow you, when he was a shallow you, cool, calm, affection, I was never that good. I was a prawn. Us fa por la serp? El meu avi sí. Les serps, el sentit que tenen més desenvolupat és l'olfacte, però utilitzen l'olfacte amb la llengua. Llavors què passa? Jo trec la serp, on estan els valents de la serp? S'han anat. Bueno, el valent més valent s'han anat ja. S'han anat. Vale, llavors, què passa amb les serps? Aquesta ja us dic que es deixa tocar molt. La serp està acostumada a viure on? Més o menys, per on es mou una serp? Te l'imaginaves així o no? Ah, que tu ja l'havies tocat, una serp. Ah, amiga, llavors tu ets una professional ja. Jo en Salaman. Les serps estan fetes per lliscar, què passa? Que llavors en una direcció està més suau que en l'altra, llavors proveu, toqueu en una direcció i veureu que si aneu al revés rasca una mica. Sí? Jo tampoc. Va, llavors qui no l'hagi tocat, si vol tocar una miqueta... Sí?